I passarem la paraula al senyor Jaume Casadesús, que és el cap del programa d'ús eficient de l'aigua en agricultura de l'IRTA i segurament molt conegut per tots els que esteu connectats des de l'altre costat de l'ordinador. I passo la paraula perquè faci la presentació formal i tècnica de la jornada. Moltes gràcies, Ramon. Bé, doncs, bona tarda. Avui, doncs, el motiu d'aquesta jornada, doncs, crec que està molt justificat. Ens trobem en un any que, malauradament, és anòmal en molts sentits. És, evidentment, doncs, ara fa dos mesos vam tenir aquests episodis de glaçades que doncs, han tingut molt d'impacte i, per tant, determinaran doncs, d'una manera molt negativa la producció d'aquest any. Doncs, molts us haureu quedat que no podreu tenir la collita. I això ja desperta la pregunta, doncs, bé, què he de fer aquest any? Si, doncs, d'una banda, doncs, ja sabem que ens quedem un any sense collir o amb una producció molt baixa. I, a més, doncs, això cau en un context també de tormenta perfecta en què doncs, també els costos, molts dels costos estan disparats, amb la qual cosa doncs, encara aquestes qüestions són molt més necessàries de respondre. No? Llavors, aquesta és la motivació de la jornada d'avui, és donar resposta a les moltíssimes qüestions que individualment cadascú segurament teniu, neguits, que alguns d'aquests són col·lectius, que són preguntes generals que es poden respondre d'alguna manera genèrica, però després també n'hi haurà, m'imagino, moltíssimes que són casos específics perquè doncs, cada finca és un món, cada situació té les seves peculiaritats i doncs, aquest és la jornada en què s'ha de tractar aquestes coses. No? I per això s'ha doncs, cregut molt oportú, des de l'oficina del Regant, hem cregut molt oportú que era necessari convocar aquesta jornada. Doncs bé, en aquest context jo tampoc ja no xerraré més perquè l'important és que xerrin els experts i sobretot que els assistents també, si teniu preguntes concretes i aspectes que us inquieten o que no han quedat de manera clara amb una resposta genèrica, doncs que aprofiteu l'ocasió per preguntar-los. Molt bé, Jaume. Bona tarda i gràcies. En tot cas, jo, primer que tot, pues, agrair, jo diria que el company Josep Rufat, investigador de l'IRTA, pues, la seva presència avui amb aquesta jornada i també el company Miquel Pasqual, del Departament d'Horticultura, Botànica i Jardineria de la Universitat de Lleida, col·laboradors habituals amb activitats de fruticultura i rec, tant de l'Escola Agrària de Targa com de l'Oficina del Regant, agrair-los la seva primera predisposició, només dir-los de poder fer aquesta jornada per poder parlar de com hem de tirar endavant el rec després d'aquests episodis de gelades que vam tindre el mes d'abril i com afrontar doncs, aquesta campanya i segurament la campanya vinent doncs, des del punt de vista d'optimitzar l'ús de l'aigua i poder assegurar, salvo inclemències, una collita venidera doncs, amb la propera campanya que no serà aquesta. No? Nosaltres, des de l'oficina del Regant, en coordinació amb l'IRTA i en coordinació amb infraestructures, anem pensant aspectes que potser són d'actualitat. Aquest és un aspecte que no ens agradaria que l'haguéssim hagut de tocar, no? Que hem de parlar de com treballarem l'aigua, com treballarem el rec, com treballarem la fertilització, perquè es va produir un episodi catastròfic de gelades al nostre territori que, al final, ha afectat a moltes famílies del món rural que ho tindran complicat durant aquesta campanya. També vull agrair la presència a la Mercè, al final fan les persones. La Mercè és la coordinadora de l'Oficina del Regant, que col·labora ara amb tots els temes que tenim aquí a l'escola i a l'Oficina del Regant, amb temes de jornades i programació de rec i tots aquests aspectes, i agrair-li la seva presència i la feina que ha fet perquè sigui possible aquesta jornada. En quant a la dinàmica de la jornada, la idea és que ara desapareixerem almenys de pantalla els que han participat en la presentació i la Mercè anirà apareixent i desapareixent per anar coordinant aspectes tècnics de la jornada i el Josep i el Miquel doncs, passaran a fer la seva exposició. Durant l'exposició, vosaltres podeu escriure les preguntes que cregueu convenients. Se us activarà un espai de preguntes, podeu escriure les preguntes i quan acabaran les seves presentacions, pues, es aniran llegint totes les preguntes i anar comentant tot el que faci falta i en podeu anar fent
durant l'espai també de preguntes i així que pugui ser el més interactiu possible. Sí que és veritat que aquest format en línia, aquest format que ens proporciona l'Adobe Connect, té limitacions i una limitació és que no hi pot haver una interacció visual ni de preguntes en veu dels que sou a l'altre costat, de, diguem-ho així, del fil, com diríem, d'una manera comuna. Bé, quan acabi la jornada, per part del Servei d'Innovació Agroalimentària, rebreu una enquesta de valoració de la jornada i amb el qual podeu valorar com ha anat la jornada i també indicar altres aspectes de futur que penseu que són interessants per poder tractar amb altres seminaris, siguin presencials, siguin en línia, siguin híbrids, sigui com sigui. Jo, dit això, doncs, també hi agraeixo sobretot al Jaume, no? Tota la predisposició del grup d'ús eficient de l'aigua del REC de l'IRTA en tirar endavant tota la transferència i coneixement que té a veure, doncs, amb el REC i l'aigua, que és el que ens ocupa avui. No? Passo la paraula, doncs, ja. Amb la Mercè, no sé si vol aclarir alguna cosa més. I amb el Josep, en primera instància, i després el Miquel, perquè ja puguin entrar en matèria i, per tant, anar creant debat sobre aquest tema que avui ens ocupa i de què puguem afrontar bé, doncs, la programació de REC durant tota aquesta campanya que ens estarà preparant la campanya següent. Pues gràcies, Miquel, gràcies, Rufat, i gràcies a tots els que us esteu connectant i els que s'han inscrit, que s'aniran connectant al llarg d'aquesta tarda curta que farem jornada, de confiar en allò que organitzem des del Departament d'Acció Climàtica, des de l'Oficina del Regant i des de la transferència i el coneixement amb la Universitat de Lleida i l'IRTA. És important aquesta col·laboració de diferents agents, de diferents entitats, per fer fort el coneixement i fer fort la transferència i ajudar a que puguin millorar la presa de decisions, pel cas que ens ocupi avui, doncs els fruticultors de fruita d'os, de fruita de llavor, de tots aquests que han estat afectats per això. Josep i Miquel, passeu vosaltres endavant. Us passem ara al format. Podeu activar el micròfon, Miquel i Josep. Josep, Josep. Sí, ja està, ja pots, ja. No et sentim, Josep. Ara? Ara sí, ara et sentim. Bueno, pues repetim la jugada. Bona tarda a tothom. I tal com deia el Ramon i el Jaume anteriorment, jo crec que aquesta jornada, aquesta estona que estarem parlant, jo no diria una conversa de cafè, però quasi, no? De dir, un intercanvi d'opinions, perquè bé, molts de vosaltres esteu patint el problema que suposa aquest incident, que esperem que sigui un incident puntual, que no es repeteixi massa, del tema de les gelades i una mica entre tots que donem opinió i que construïm en positiu com superar aquesta situació. Tot i que la jornada sobretot està enfocada amb el tema aigua, amb el tema rec, que potser és la qüestió a la que ens hi podem dedicar més, doncs ho hem estructurat en dos parts. Aquesta primera part potser més relacionada amb el tema protecció com a tal, amb el que també hi entra l'aplicació d'aigua amb els sistemes que fem lluita amb rec antigelada. D'aquestes qüestions en parlarà més després el Miquel, des d'un punt de vista, jo diria, més pràctic, més real. Ja us explicarà ell, però us ho adelanto, que ell també ha sofert directament els problemes d'aquesta gelada i comentarà qüestions més relacionades amb el tema de les preguntes claus importants, no? Quan començo, quan engego, quan val la pena, què fer segons el tipus de gelada que se'm presenta, etcètera, etcètera, no? Però bé, una vegada passat,
una vegada hem tingut aquesta gelada, que és el moment que ens trobem ara, el Jaume que ja fa 2 setmanes d'això, bé, com enfoquem davant d'aquest petit percentatge o gran percentatge de fruita que ens hagi quedat, com reenfoquem el tema del rec, com enfoquem el tema de l'adobat, com enfoquem aquesta possible disfunció que tinguem entre el creixement vegetatiu i el creixement productiu. Bueno, una mica d'això es tracta aquesta jornada, de tindre un intercanvi d'opinions sobre aquestes qüestions. Jo us he portat tota una sèrie de notícies, unes notícies que surten a l'agrodigital, a aquesta font de notícies agrícoles, que si esteu subscrits i si no, jo us diria que val la pena que us subscrigueu. I dia rere dia, us he portat un recull d'aquestes notícies, ja pràcticament l'endemà de la gelada van ser 2, 3, 4 d'abril, pràcticament ja l'endemà ja sortia, doncs, en aquest cas, bé, des del punt de vista des de la mirada d'Agroseguros, que és que la valoració que ha sigut deien que realment havia sigut un problema molt greu i com s'ha vist a posteriori amb el pas dels dies realment ha sigut un episodi molt greu amb un muntant de diners molt alt, no tan sols a la nostra zona, nosaltres ens queixem de la nostra zona, però ha sigut quasi a nivell espanyol, en diferents regions, per diferents cultius, no tan sols fruita dolça, ametller, també la vinya, segons quins llocs. Ja des d'Agroseguros, al cap d'uns dies, doncs, ja es fa una valoració potser més acurada, dient o posant ja números amb aquesta situació, números molt grans, amb una altra vegada aquests cultius afectats, quines són les zones afectades, el que d'alguna manera a nosaltres ens importa és què ha passat a Catalunya-Aragó, amb aquestes gelades tan intenses, pel fet de baixar la temperatura, amb aquests, cas veieu aquí, 6, inclús més i tot, 7 graus, quasi 8 graus sota zero, durant moltes hores i no només una sola nit, amb la qual cosa això ha fet que fos un episodi, com s'ha dit abans, catastròfic, o sigui, fora pràcticament de lo normal. I amb el cas també de d'altres cultius que han estat afectats a la nostra zona i a d'altres comunitats autònomes. El tema de les associacions agràries, com és lògic, millorar el tema de les assegurances, però al nostre cas no ens hi posarem, encara que si després surt alguna pregunta podem comentar, però crec que tots estem d'acord que s'hauria de millorar el tema de l'assegurança d'explotació. Bé, és tal com ara està muntat, però amb episodis d'aquests d'aquest nivell d'afectació tan gran, doncs a la millor no són una solució i sobretot pels petits productors. Tornem més notícies. Veieu que aquesta notícia el dia 8, cada dia i només amb aquest foro digital, ja no em poso amb d'altres mitjans de comunicació, que també es va dir, i per part de tots els elements implicats. El tema de les centrals, aquest serà també un gran mal de cap, si algú de vosaltres està directament implicat, doncs, com és lògic, també sortia afrucat aquests dies comentant doncs, el gran problema que pot ser el fet de que tema amortitzacions o tema de que les entrades de fruita seran molt més baixes amb tot el que suposa de trasbals econòmic. I una mica com a resum, veieu
aquesta reducció de collita general que a Espanya està clar, 30, 40, 50 llocs que serà el 100%, però el que es va dir, amb el cas de fruita de pinyol, que doncs, Europa no havia sigut tan greu, tot i que al sud de França també l'afectació va ser molt important, però sembla ser Itàlia, Grècia, els problemes per gelades no han sigut tan greus amb tot el que això pot comportar. Bé, si teniu un moment per llegir aquesta diapositiva que us passaran, doncs com amb què afecta, no, la gelada amb el que és a l'arbre en si, no? El tema de la poda, el tema de la fertilització, el tema dels recs, com afecta a les diferents situacions que ens podem trobar davant d'una plantació. I passant una mica ja concretant amb les diferents espècies, amb el cas de la pomera, que us he posat un exemple o un gràfic de com se configura el creixement tan vegetatiu com el creixement del fruit, a la part de sobre veieu com tenim el creixement del fruit amb una situació de poder regar bé aquest fruit o de fer una reducció, un rec deficitari, què és el que li passa al creixement final d'aquest fruit. Aquí veieu que, no sé si es veu el punter, veieu que el verd més clar, que seria quan nosaltres apliquem menys aigua, aquest fruit al final acaba amb una grandària menor que quan nosaltres apliquem tot el potencial d'aigua, possible aigua a aplicar al conreu. I a sota veieu com se configura el creixement vegetatiu de, en aquest cas, de la pomera, comparat amb el creixement del fruit, que és lineal. Què vol dir això? Doncs una de les possibles estratègies cara a la situació actual de que tinguem molt poc fruit o pràcticament res de fruit amb una plantació de pomera, doncs, i enllaçant amb el títol de la ponència, dic molt bé, en el cas del rec, jo la puc jugar a reduir aquesta quantitat d'aigua, per descomptat que ho podem fer. Què passa si tenim un percentatge encara de fruit als diferents arbres de la plantació? Doncs que aquest fruit, si nosaltres disminuïm aquesta quantitat d'aigua, ens quedarà amb un tamany, amb una grandària general menor que si nosaltres hi apliquem la quantitat d'aigua necessària. Ara bé, com que si tenim poc fruit o si tenim pràcticament gens de fruit, el que no farem és aplicar les mateixes quantitats d'aigua que nosaltres aplicàvem amb condicions, diguem-li, estàndard, amb condicions normals. El cas de la perera, que seria molt similar al cas de la pomera, per què? Perquè si fem qualsevol reducció, en el cas de que nosaltres encara tinguem part del fruit a l'arbre, si fem reduccions, nosaltres tindrem també aquesta reducció que nosaltres fem a l'aportació d'aigua, també ens suposarà una reducció amb aquesta grandària del fruit. Quan podem aplicar aquesta reducció sense tenir por a que afectarem aquest creixement del fruit? Doncs al final, en postcollita, una vegada haguem collit el fruit, si nosaltres fem una reducció d'aigua al 50, al 70% durant aquesta fase de postcollita, just després de collir, sabem segur que no afectarem aquest creixement del fruit. Ara bé, què ens pot passar? Que si nosaltres tenim un nivell productiu molt baix, doncs el que sí que podem fer és reduir aquesta quantitat d'aigua que nosaltres aplicarem via rec. Per a què?
perquè no tinguem uns creixements excessius. I això també va lligat amb què? Va lligat amb la situació nutritiva que tinguem la nostra plantació. Per què? Doncs perquè nosaltres, en el cas de que ja haguem aplicat un adob més de fons o en el cas de que haguem aplicat ja una bona part de l'adob i ens trobem que no tenim producció, doncs, com és lògic, tindrem un creixement vegetatiu molt per sobre del que seria d'esperar pel fet de que aquests nutrients que anirien al creixement del fruit, doncs no hi haurà aquesta demanda i tota aquesta possibilitat, tots aquests carbohidrats aniran a incrementar aquest creixement vegetatiu. Com podem una mica reduir aquest creixement vegetatiu pensant en l'aigua de rec? Doncs baixant el nivell, des de bon principi, el nivell de rec sense comprometre el que tenim aquí i que després suposo que ho comentarem, sense comprometre tot el tema de diferenciació floral pensant en el que hem de tenir l'any que ve. Si aquest any ja està perdut, hem d'intentar que l'any que ve el puguem tindre al 100% de possibilitats de tenir una bona producció. En el cas del presseguer, i tornant una altra vegada amb les qüestions de rec, potser passo de puntetes amb la qüestió d'adobat, perquè jo crec que l'adobat és, en un any com aquest, és molt més senzill. I en molts casos, pràcticament, anul·lar l'aportació d'adob. Per què? I com sabem si realment podem dir, molt bé, aquest any d'alguna manera me la jugo i no aplico adob? Doncs si nosaltres tenim les cartes a la mà. Què són les cartes a la mà? El resultat de les analítiques. Si durant aquests anys passats que tenim analítica de sòl, que nosaltres hem fet un pla d'adobat, que hem aplicat aquest adob i hem tingut un resultat productiu i les coses ens han anat bé, i aquest any ja hem aplicat part d'aquest adob o, segons en quins casos, a un percentatge més o menys alt de l'aplicació d'aquests nutrients i ens trobem que ara no tenim fruit, doncs quin és el perill? El perill és que tinguem un excés amb el creixement vegetatiu. Què podem fer? Reduir o inclús anul·lar. Si els nostres nivells en fulla són adequats, doncs ens podem, en molts casos, crec jo, permetre, jo no diria luxe, sinó fer, jo diria, una cosa més racional, que seria reduir o inclús, amb elements com fòsfor, potassi i amb el nitrogen, reduir al màxim l'aplicació d'aquests elements. Per a què? Per a que no tinguem un excessiu creixement vegetatiu. En el cas del presseguer, hem de diferenciar entre els diferents tipus de varietats, primerenques, de mitjana estació, tardanes, això ho veu a la part superior, i en el cas del presseguer és diferent la fruita de pinyol que la fruita d'os. Per què? Perquè tenim una època amb el tema creixement vegetatiu, que és el que tenim a sota, el gràfic de sota, que aquest creixement vegetatiu, veieu que és sobretot a principi de campanya, tenim el gran creixement vegetatiu, i aquest creixement vegetatiu, en el cas que nosaltres el puguem controlar, doncs què podem fer? Doncs precisament amb aquesta època que tenim la màxima expansió vegetativa de l'arbre, aplicar quantitats reduïdes d'aigua, reduir la quantitat d'aigua que apliquem, o dit d'alguna altra manera, aplicar rec deficitari. I quan podem aplicar rec deficitari en aquest cas amb espècies de pinyol? Doncs quan precisament tenim l'enduriment de l'os. Amb aquesta fase 2, amb aquesta fase que el fruit pràcticament no creix, el que tenim en aquesta fase és la formació del pinyol i coincideix aquesta formació del pinyol en què l'únic que aportem al fruit és matèria seca. En canvi, tenim
encara aquest creixement expansiu del tot el que seria els òrgans vegetatius. Si reduïm la quantitat d'aigua aplicada, el que farem serà controlar, precisament, controlarem aquest creixement vegetatiu. D'aquí que aquest sigui un any, diria jo, ideal, o un any en què nosaltres ens podem plantejar el fet de fer reg deficitari, reduir, mai anul·lar, reduir 50-75% de les necessitats d'aigua en aquesta època i tindrem un estalvi d'aigua, que potser en molts casos això no suposi directament un estalvi de diners, però sí que en d'altres casos aquest estalvi d'aigua en aquesta època, a més, suposarà un estalvi de diners i també suposarà el cas de que no tinguem aquest excessiu creixement, que la millor, el cas d'aquest creixement vegetatiu que tinguem amb aquestes espècies, ens suposarà que ens haguem de plantejar la millor una esporga d'estiu. Si nosaltres podem controlar mínimament aquest creixement, diríem, excessiu, ens podem, a la millor, estalviar part dels diners d'aquesta possible esporga d'estiu. En el cas de l'ametller, és de la mateixa gènere que el perseguer, amb la qual estaríem dient el mateix. Quan nosaltres, en el cas de que tinguem problemes de gelades amb ametller, baixa o pràcticament nul·la producció, quan nosaltres podem controlar aquest previsible excessiu creixement vegetatiu? Doncs el mateix, amb aquesta fase de que nosaltres tenim aquest creixement vegetatiu important i que nosaltres tenim aquest enduriment, en aquest cas, és l'enduriment de la closca. Llavors, què farem? Nosaltres reduirem l'aigua, en aquest cas aquí, el que surt com aquesta fase 4, en què encara tenim aquesta fase 3, fase 4, encara tenim aquest creixement de brotacions, aquesta reducció de l'aigua ens suposarà que nosaltres podrem controlar aquest previsible creixement vegetatiu. I aquí ho tenim potser més bonic, en aquesta època, que a més, tant en el cas de varietats tardanes de presseguer com el cas de l'ametller, coincideix amb el cor de l'estiu, amb l'època que, si nosaltres fem reg deficitari, si fem aquesta reducció d'aplicació d'aigua de reg, no tan sols reduïm el percentatge que li correspondria en aquesta època, sinó que ens estalviem una quantitat molt important d'aigua de reg, perquè és l'època que nosaltres o que l'arbre té les necessitats més altes quant a aportacions que hem de fer d'aigua de reg. Per la qual cosa, sí que aquí, en aquest cas, ens podem estalviar una bona quantitat d'aigua a aplicar, reduirem el creixement vegetatiu de la copa de l'arbre i pot ser, en molts casos, el que també aconseguirem és aquesta possible esporga d'estiu que aquest any en molts casos s'haurà de realitzar, reduir i potser, si no anul·lar, reduir-la amb un percentatge prou alt. Aquí us he aportat també amb el cas que pensem en fer reg deficitari amb espècies de pinyol, amb un presseguer que nosaltres hi apliquem doncs, entre 4 i 5.000 metres cúbics o potser inclús una mica més a la nostra zona, ens podem plantejar de fer aquesta reducció d'aigua de reg a 3.500 o a 2.500 o inclús a 1.500 i aquest seria una mica els percentatges a aplicar per minimitzar aquests efectes. En el cas de que tinguem part encara de producció, minimitzar aquests efectes amb el fruit i aconseguir aquestes reduccions d'aigua de reg pensant en zones en què l'aigua de reg tingui un cost important.
I com a conclusió de la meva part, crec que des del punt de vista de l'aigua de rec que nosaltres hem d'aplicar amb les circumstàncies de tenir o poca o nul·la producció, hem d'intentar reduir, hem d'intentar balancejar aquest creixement vegetatiu amb el creixement productiu, com podrem arribar amb aquest equilibri? Doncs intentant que aquest creixement vegetatiu no se'ns dispari, intentant controlar aquest creixement vegetatiu aplicant, en aquest cas, menys aigua. No m'he posat, ja heu vist, amb el cas dels nutrients, com us he dit al principi, en molts casos es basarà en o no aplicar o aplicar quantitats molt reduïdes de nutrients. Per què? Doncs perquè el fruiter és una espècie perenne, tenim el sòl que també és un reservori i si les necessitats són molt baixes, doncs no tenim per què aplicar nutrients. A més, si la matèria orgànica del sòl està en un nivell més o menys adequat, ja tindrem una aportació pel que fa a nutrients via mineralització d'aquesta matèria orgànica i en molts casos probablement ja en tindrem suficient. De totes maneres, tot això ho corroborarem amb aquesta analítica que nosaltres podem fer de fulla i veure que les coses ens funcionen bé i en el cas que tinguem certa irrigació i veiem que hi hagi algun element que no estem arribant a aquest mínim, poder-lo aplicar i poder compensar. I jo ja em quedaria aquí i li passo la paraula al Miquel, que ens continuarà comentant d'altres aspectes potser més pràctics del que ha sigut aquest episodi de gelades, com vulguis. Gràcies. Una qüestió, heu dit les preguntes al final, però entenc que si algú volgués fer alguna pregunta sobre el que acabes de dir... Bueno, em sentiu tots, perdó, suposo que sí, no? Bueno, no ho sabem. Bueno, continuo. Ara el que tinc que fer jo és això. Vale? Bé, el que va passar la matinada del 2 al 3 d'abril d'enguany va ser algo de realment no molt raro, ni fruit dels episodis aquests de canvi climàtic, etc., sinó que és algo repetitiu a casa nostra, no? Tots els que som de l'àmbit de la pagesia i recordarem sempre els nostres pares i els padrins quan la gelada del 1957 no va deixar cap olivera, la gelada de no sé quan no va deixar cap pera, la gelada del 91, que aquesta ja forma part del nostre bagatge personal, va fer un autèntic desastre a la zona fruitera de la Vall de l'Ebre, no? Entre d'altres llocs. I la d'enguany pues, no ha estat ni més ni menys que una d'aquestes gelades que, per sort, són rares, té una freqüència realment que està més enllà dels 10 anys, però que fan molt mal, ja ho hem vist. I això és el que fem, pues, fent arrecs per expressió, els que en tenen, els que no, pues, foc, de múltiples maneres, totes elles reglamentades, evidentment, ventiladors, etc etc. Què ens va passar enguany? Pues, això és, en aquest cas és una ametlla, el que veu per aquí, veus que, no sé si veu el punter per aquí, no? Pues, això és el que ens ha passat. L'endemà al matí tot era desastres com el que veu aquí, ametlles que estaven fulminades. En molts casos, no sé si ho heu vist vosaltres o heu percebut, però al cap de les poques hores, l'endemà, el dia 3 o màxim el dia 4, es veien clarament situacions com és aquesta d'aquí, amb fulles que estaven com abufades. Perdoneu, però tinc que endollar la bateria del meu ordinador, em quedo aquí al mig penjat. Perdó, esperem un moment. M'està dient la bateria que s'acabi. Error de preparació. Val, ja està. No sé si us deu de... Perdona, si us recordeu. Continuo. No sé si ho heu percebut, que veiem fulles, com aquestes d'aquí, que estan amb l'epidermis bufada, que estan com una mica retorçudes, en el cas d'ametlla. En altres espècies ja veurem sintomatologia. O també hem vist coses com les que teniu aquí al mig, doncs plantacions que han pogut engegar els sistemes antigel,
amb més o menys fortuna. Si us hi fixeu la primera diapo, comentem de que hi havia hagut no molta sort, sinó fins i tot, sort evidentment és un punt, però diria que molta falta de praxis de control de gelades. Molta gent que tenia dispersió doncs, no va engegar al seu moment oportú o no tenia els caudals d'aigua suficients perquè tenia les bases, els que tenen bases, amb poca capacitat, o bé tenien poc caudal dels aspersors o marges insuficients, etc. I després es van trobar l'endemà o al cap de dos dies amb coses doncs, com és fruita, no hi ha morta, no hi ha fruits que estan completament desfets com aquest d'aquí, parlo en general de diferents espècies, sinó fruits amb problemes ja de qualitat importants, fulles o vegetació que ha quedat tocada i que algú s'ha de fer, tal com us deia el Josep, l'estratègia global de baixar l'aigua i el rec és bona, en el sentit de que la planta necessita menys recursos, per tant, no cal subministrar-li tants. Però també és cert de que és freqüent i en funció de la tipologia d'anys que hem tingut que tinguem que fer coses. No? Vol dir que el que heu fet segurament molts de vosaltres o heu recomanat, de dir, bueno, doncs fem una bab foliar o apliquem algun tipus d'estimulant de vegetació, és raonable quan ens trobem en situacions on hi ha hagut danys als òrgans vegetatius. Aquesta seria la idea. Això que veu aquí és la gelada del 2022, en aquest cas a Balaguer, concretament al meu poble, i amb sondes, com que es preparava en funció de les diferents previsions. No sé si recordeu tots que la vigília de la gelada, el dia 2, el mateix dia 2, la AEMET, l'Agència Estatal de Meteorologia, feia pronòstics per la zona de Lleida-Noguera, a Balaguer concretament, de que les mínimes estarien entorn dels 2 graus sobre zero. Els serveis meteorològics catalans parlaven de que estaria entre menys 0 i menys 2. Alguns models de fora de l'Estat i d'aquí de Catalunya parlaven de menys 4 i alguns altres parlaven de menys 5 a menys 7, que són els que ho van endevinar. Bé, vist lo vist, doncs molta gent ens vam espavilar a fer el que vam poder, però la realitat és el que veu aquí. Jo concretament vaig posar unes sondes perquè aquesta val la pena registrar-la perquè és de les que passaran a la història i bueno, doncs la vam aconseguir registrar. El que veieu aquí són sensors de temperatura fora i dins d'una plantació. D'acord? Aquí teniu les corbes d'evolució de la humitat relativa i aquí baix teniu la temperatura a l'interior de la... És a dir, la temperatura de les flors, fruits, petits fruits, un termòmetre d'infrarojos, i la temperatura de l'aire a 2 metres fora de la plantació. Fixeu-vos-hi com va ser aquesta gelada. Vam començar, no sé si veu bé podeu llegir el text de les hores, però aquesta zona d'aquí, això que són les 9, quarts de 10 de la nit, d'acord? No sé, aquesta zona d'aquí, amb una humitat relativa baixíssima, va ser una gelada d'advecció, segur que és un moviment d'una massa freda d'aire, en aquest cas aire polar o subpolar, que travessa el continent, que és molt sec i molt fred, ens arriba aquí i això és la tormenta perfecta. Per què? Perquè doncs, ens fa un refredament tremendo i nosaltres no tenim els arbres amb uns estats fenològics prou avançats i no tenim mecanismes, excepte, evidentment, els que tenen proteccions, no tenim mecanismes per controlar-ho. Bé, en aquests moments, aquí, fent 4 números, la temperatura del punt de rosada, que és una variable molt interessant termomètrica en aquest cas, està bé entre els menys 8 i menys 12 graus centígrads en funció de les diferents estacions de la zona. Hi havia zones, quan parlo de Balaguer, penseu que tots els que sou de la zona, doncs, que si Torrelameu, que si Albesa, que si Menàrguens, etc., depenent de les zones, doncs va arribar entre els menys 5 i els menys 7 o menys 8 graus sota zero. I durant moltes hores, que és allà on vull anar. La temperatura anava caient en picat al llarg de la nit, val? I a partir d'aquí la humitat relativa està en uns nivells que no està en saturació, per tant, parlem de gelada negra, és a dir, no es veia gel físic, rosada, i el que he vist molt fred i un refredament molt, molt, molt ràpid. I aquesta gelada al final es va traduir que vam estar, depenent dels llocs, doncs entre 6, 7, 8, 9 hores a temperatures de menys 2, menys 3, menys 4, menys 5, menys 6 graus sota zero, i això no hi ha espècie que ho aguanti. Es van activar tots els mecanismes de protecció possibles, però bueno, ja sabem també, i això evidentment podem admetre debats i discrepàncies, que sabeu que tots els mètodes basats en foc tèrmics, calefactors, candeles de parafina, ventiladors, etc.,
un moviment de masses d'aire, en aquest cas el senyor de gelada de vecció no funcionen massa bé, doncs ens trobem que això és imparable. Qui ho pot arribar a parar amb, cert, amb una tassa d'èxit més o menys bona? Doncs el rec per expressió. Rec per expressió amb capacitat per aplicar força aigua, parlem de 5-6 mil·límetres, és a dir, 50-60 tonelades d'aigua per hora i hectàrea, i amb uns parcs que ens permeten una cobertura plena de la plantació. Amb això es pot arribar a controlar, depenent, evidentment, de l'estat fenològic del, de la planta i la duració de la gelada. Són dos variables que no les hem d'oblidar mai. Arribem al matí, i sobre les 9 del matí, bueno, la temperatura torna a sortir el sol, això devia ser quarts de 8, la temperatura a sortir el sol s'enfila de seguit i no sortim d'una situació de perill fins allà a les 9 les del matí. Aquest és el quadre. I a partir d'aquest escenari, pues, què ens passa? Pues ens pot passar mil i una coses. Aquí simplement és fer-vos un repàs de quines qüestions ens podem trobar i com les podem fer front. Aquestes són situacions totalment indesitjables. Suposo que heu vist alguna vegada, amb una gelada intensa, pues, peres ja avançades, com és aquest cas. Aquestes fotos no són d'aquesta gelada, les de l'esquerra sí, que estan escletjades. I què podem fer amb aquestes peres? Pues resar un pare nostre, el que és creient, o deixar-les córrer, perquè això no és comercial. Ja sé que si és una conferència i té molt rosetting i tal, pot passar més o menys desapercebut i es pot arribar a comercialitzar, però no és el desitjable. Inflar-les de gibrelines. Bueno, inflar-les de gibrelines vol dir que també es poden comercialitzar, però fixeu-vos-hi, i tots ho heu vist també moltes vegades, aquestes peres, l'aspecte que tenen i el recorregut que tenen en un mercat, no? Amb tot el que comporta des d'un punt de vista també de conservació, etcètera, etcètera. O, algo més subtil, com és el que hi ha a l'esquerra, aquestes peres d'aquí, que simplement tenen algunes ampolles, unes ballofes, és com quan nosaltres tenim una petita cremada, un sarpullido, que es diu en castellà, una urticària, a la epidermis, que ens pot provocar, doncs en el cas d'una conferència, insisteixo, doncs, bueno, ens pot ser favorable per generar rosetting, però que si és més intens ens pot deformar les peres. No sé també si heu vist collint fruita, que fa com uns clots, no? Com si fos uns melics, unes invaginacions dels teixits que poden arribar a fer malbé la pera des d'un punt de vista qualitatiu. Aquesta situació que està marcada pot ser més o menys controlable, entre cometes, és a dir, intentar-ho recuperar doncs, mitjançant aplicacions de loms foliars, no? Molt suaus, tranquil·litat o coses d'aquest tipus. Aquestes d'aquí, evidentment, doncs, ús i abús de gibrelina, si s'escau, ja sabem el que passa, i aquesta del mig, doncs el que li ha caigut que ho aguanti. També, tampoc sé si ho veu bé, perquè almenys jo no ho veig bé aquí amb aquesta pantalla que és molt petiteta, de l'Adobe aquest, que no, per cert que aquesta plataforma, déu-n'hi-do. Bé, i aquí podeu veure fulles de perera que estan tocades, no d'altres coses, un dirà bé, l'altre no sé què, el que veu aquí està tocat del fred, les fulles. Veu alguna rosegadeta, l'altre no sé què, tot això és fred. En aquesta situació també seria, podria ser interessant, tot dependria de l'estat nutricional d'aquesta plantació, si la plantació està ben nodrida, té recursos, se li ha aplicat a l'obra, etcètera, tal com us ha dit Josep Fufat, doncs, bueno, no passarà res, es recuperarà, caldrà fer algun tractament profilàctic per evitar doncs, bacteris, per evitar fongs, etcètera, etcètera, però des d'un punt de vista de recuperació d'aquests teixits, penseu que això baixa la funcionalitat de les fulles des d'un punt de vista d'intercanvi gasós, fotosíntesi, etcètera, baixa notablement, però és transitori, es pot recuperar. No? En pomera, idem d'idem, si els danys que aquest any en algun lloc ha passat, amb brots tendres i tal, literalment els mate, és a dir, els liquide, els sucarre, doncs aquí no hi ha res a fer. No parlo ja de producció comercial, per exemple, planters, no? Vivers, viveristes, que han tingut problemes seriosos, doncs després això té conseqüències en la formació dels arbres, dels plançons, i problemes comercials importants. Amb una plantació adulta, amb un estat nutricional correcte, i que està equilibrada no té per què ser, és a dir, no és una situació que s'hagi presentat massa sovint, o pèrdua total de la fruita. Tots els teixits de l'hipanti de la flor, és a dir, tot el que serà el fruit, cremats, no fets malbé. Això doncs, és insalvable. És irrecuperable amb tota la tecnologia que tenim avui dia. També podeu veure aquest tipus de simptomatologia en fulles. Això d'aquí és gelada. Això d'aquí és gelada i això d'aquí és gelada.
Hi ha una fulla com és aquesta, ja no serà funcional, arribarà a caure, aquesta d'aquí pot ser recuperable, aquesta d'aquí pot ser recuperable i aquesta d'aquí no li ha passat absolutament res. Tot això ho podeu trobar en el mateix arbre. I això es presta també a dir de que cuidadin, perquè hem de ser conscients de que aquesta sintomatologia, si l'observem o la detectem al cap d'una setmana, 10 dies o 15 dies de la gelada, pot ser que sigui així, ens pot induir a errors de diagnòstic seriosos perquè han perdut el fil de la gelada i els danys que poden repercutir. Els típics danys amb fruit, irrecuperable, això no es pot salvar ni abans ni després de la gelada, irrecuperable, i aquest d'aquí, doncs, depèn de la varietat, es pot fer més o menys el boig i es pot arribar a fer alguna cosa des d'un punt de vista de... És a dir, aquest d'aquí afecta el creixement del fruit, aquest d'aquí afecta la forma del fruit i aquest d'aquí pràcticament no té cap efecte sobre el creixement del fruit. És a dir, aquella recta que us ha ensenyat també el Josep abans. Val? I aquesta, ni amb aigua ni amb nutrients, la recuperarem, creixerà d'una forma bastant desorganitzada. Aquesta perdrà molt freqüentment la simetria del fruit, és un fruit molt lleig i marcat sempre per aquesta tallada, no? Aquest galló que està fet malbé, destruït a l'epidermis. Préssec. Pues el problema del préssec, ja sabeu, ha fet una gelada, molta gent, li ha ajudat amb certes varietats, li ha ajudat a fer una bona esclarida, tampoc ha sigut, en alguns casos, dramàtic, en altres sí, però el més dramàtic que ens acostuma a passar aquí és que els fruits queden amb un percentatge molt significatiu desmanegats per les marques que tenen, les clivelles, taques o zones que estan afectades, les xapes provocades per la pèrdua de teixits de funcionalitat, és la mort de teixits. Què passa amb això? Pues aquest dia parlàvem, no sé si el Josep, me sembla que sí, parlàvem amb un productor que és molt amic nostre, diu, a veure, aquest any hi haurà alguna parcel·la que aclarir-la em costarà pues, cap allà els 3.000 euros hectàrea perquè he de repassar tots els arbres per treure tots aquests fruits perquè no estiguin a l'arbre, independentment de podes i altres coses que tindrà que fer. Això realment és una gamberrada i seria que et passin aquests temes. Amb olivera, doncs, suposo que heu vist, això ho veiem més als hiverns molt freds, però d'aquesta gelada, també en alguns casos, plantacions sobretot molt intensives, que es carreguen d'aigua i nitrogen, particularment, és a dir, que els teixits són més tous, estan molt hidratats al sortir de la primavera, doncs obris brots i fulles seques, no? Això és el més freqüent, i fins i tot algun ram ja d'un parell d'anys, xupons, sobretot, però amb plantacions intensives, però rams d'un parell d'anys ja, que se comencen a dessecar i si els hi feu un tall, es veu la zona del càmbium vascular, és a dir, que seria la sota de l'escorça, es veu ja tot marron fosc, tirant cap a negre, i això vol dir que no ha aguantat a la baixa temperatura i desapareix el mapa. És a dir, això és irrecuperable. No? I això d'aquí, doncs ja sabeu que en funció de la intensitat ens afectarà, no?, aquestes situacions, en funció de la intensitat d'aquest problema, no crec que hagi estat, jo no ho he vist així en plan molt freqüent o intens, bueno, doncs s'ha de considerar a nivell de poda, de limpiar aquesta fusta, però no té conseqüències dramàtiques. I una altra cosa n'he portat, ja sabeu que ara la tínia del kiwi s'ha convertit en un conreu estrella, podríem dir, fins i tot ja es comença a promocionar el Departament d'Agricultura, perdó, d'Acció Climàtica, em sembla que és, o Acció Rural, no me'n recordo, el que abans era el TARP, el Departament d'Agricultura i Ramaderia, el promou, diu que és un conreu interessant i efectivament ho és, pot donar uns molt bons resultats econòmics, però no hem d'oblidar que és molt sensible a les baixes temperatures. El que veu en aquesta foto a la dreta és un kiwi plantat de l'any passat, que aquest any va començar a brotar, i aquesta gelada el va deixar com planxat com una coca. Això està, aquesta foto està feta el dilluns, és a dir, després, un dia després de la gelada, i la setmana següent ja es va dessecar tot i va desaparèixer del mapa. Recordeu-vos que ara aquí parlem, quan parlem d'aquest cultiu, estem parlant de les altes temperatures, que la calor, que no sé què. Doncs recordeu-vos sempre, si us voleu llançar amb aquest negoci, que el kiwi és molt sensible a les altes temperatures i a la humitat relativa baixa, però també és extremadament sensible a les baixes temperatures de primavera. Una altra espècie, i ja fixeu-vos que vaig de pressa per acabar, per fomentar els últims 10 minuts, el debat o el que vulgueu, una altra espècie que també no heu d'oblidar, que és molt sensible a les gelades de primavera, és el magraner, que també està de moda.
I el Magraner jo he vist un parell de plantacions que de la gelada del dia 3 han rebut un bon cop fins al punt de perdre algun arbre, no totalment, però sí tota la capçada des de la part productiva, i d'altres amb danys parcials, que s'han de regenerar mitjançant podes i tornen a refer l'arbre. Vull dir que aquest seria l'escenari. A partir d'aquí, les solucions més concretes s'haurien d'avaluar sempre en funció de la intensitat de la sintomatologia que es presenta i quines poden ser les conseqüències si no es té cap acció alternativa. D'acord? Doncs gràcies. Hem deixat 10 minuts de xerrada. Què hem de fer? Tallar els micros? Esperar preguntes? O... Sí. El Josep Antoni Monclús té una pregunta. En el cas d'ametller, finques de gens, amb gens de fruit, cal reduir el rec. Matías. Ara passaria amb el que són les preguntes i lo que hi ha un participant, no, que està interessat en veure en quins mesos seria important aplicar el rec amb ametller. Ho contestes tu, això, Josep? Engega el micro. Exacte. Josep. Ara sí. Ara sí que te sentim. Sí. Vale. A veure, el que diu el Josep Antoni, tenint en compte la situació, tenint en compte que ell diu sense gens de fruit, doncs tens tots els números per a que hi hagi un descontrol vegetatiu. Jo no sé si és una superintensiva, però en aquest cas seria secundari el fet del marc de plantació, i jo el que sí que faria seria reduir el rec dràsticament, sobretot als mesos d'estiu. Els mesos d'estiu, en el cas de les zones que no tenen suficient aigua, i estem parlant d'una situació estàndard, normal, sense gelada, els mesos d'estiu són els mesos els que podem aplicar rec deficitari, o sigui, reduir la quantitat d'aigua que apliquem, per intentar, amb la menor quantitat d'aigua possible, ja que en aquest cas, en aquestes zones, no en tenen suficient i la que tenen la paguen cara, amb la qual cosa, per rendibilitzar, una de les vies és fer rec deficitari durant l'estiu, durant els mesos de juliol i agost, pràcticament. I just abans de collita podem tornar a donar l'aigua, però els mesos de juliol i agost podem reduir la quantitat d'aigua que apliquem. En el cas d'aquesta campanya, està clar que podem fer aquest rec deficitari i reduir, jo diria que inclús més del 50%, fins al 75%, perquè amb assajos que nosaltres hem fet, reduccions de necessitats d'aigua i només aplicar el 25% d'aquestes necessitats no comportava cap problema amb situacions amb fruit, no amb el cas que tu planteges, amb el qual aquest any, sense tingué fruit, encara té més sentit aquesta reducció durant els mesos de l'estiu. Hi ha una altra pregunta que crec que, Miquel, podria ser per tu, la podries contestar, sí. Que és el tema de per què els ventiladors i els focs no van ser prou eficients, en canvi els aspersors van donar més bon resultat en general. Sí. Hola, Jordi, si he vist la pregunta. Mira, la gelada que va fer és la típica d'advecció, que hi ha aire fred, polar o subpolar. Aquestes, no sé si us recordeu que l'endemà, sembla que va ser el diumenge, van ensenyar per TV3, més en la que era, els mapes tèrmics a 850 hectopascals, que és un estàndard que es fa servir de pressió, que això vol dir més o menys a 1.500 metres d'alçada. Les temperatures eren de menys 45 a menys 50 graus sota zero. Val? I és una columna d'aire fred. Bueno, valgui dir que uns dies o unes setmanes abans va fer la típica ona aquesta d'aire saharià, que en diuen, que les mateixes temperatures a 1.500 metres estaven a uns 15-20 graus sobre zero.
és una massa de fred, tant, una massa però monstruosa, evidentment, això no volum i massa, és a dir, temperatura, el calor, en definitiva, fred, menys calor, tan bèstia com que fa que no hi hagi inversió tèrmica. Amb una gelada de radiació convencional, saps que hi ha una inversió tèrmica, és la temperatura a la superfície del sol la podem tindre a menys 4, menys 5 graus, i a 6 o 7 o 8 metres la podem tindre pues, a 0 graus, a 1 grau o a 2 graus sobre 0. Què fem? Amb ventiladors o amb helicòpters, amb coses d'aquestes per moure aire, agafem aire de capes altes, que està més que capes altes, però immediates, 20, 30, 40 metres d'alçada, i el ventilador les baixa fins a ras de la vegetació. I això pot ser suficient, aquesta típica gelada de radiació. Si és d'advecció convectiva, és a dir, que ens ve una massa d'aire molt sec i molt fred, aquest perfil no hi és. Ens arriba una columna d'aire massiva que està a menys 10, més 5, més 8, més no sé quants graus, molts, i cada vegada que pugem dalt doncs és més freda, i passa per sobre. I, clar, si a ras de terra ja tens menys 5 graus, a 20 metres en tens menys 15, per dir alguna cosa, s'ha de mesurar. Aquí tenim un problema, per exemple, aquests temes de predicció de gelades i models de gelades, que hi ha molt poques estacions meteorològiques de la xarxa agrometeorològica o de la xarxa no agrometeorològica de Catalunya, que és prou densa i prou bona, tenim poques informació de temperatures a 10 metres d'alçada. Aquesta és una informació molt bona per tal de poder prendre decisions d'aquest tipus. No? Dir, quan, per exemple, quant foc tinc que fer per controlar una gelada d'aquest tipus, si és possible? Quant és la gent que creme candeles de parafina? Quants pots de parafina tinc que engegar per hectàrea? Bueno, doncs això és dependent de la temperatura i de la inversió tèrmica que tinc. Com tinc que frenar la màquina de vent o l'helicòpter o el que sigui? Pues això és molt depenent de la inversió tèrmica i la temperatura d'aquesta inversió. Són les corbes típiques d'inversió tèrmica. I el rec de l'expressió, pensa que un rec que apliqui cada hora 50-60 tonelades d'aigua per hectàrea, cada hora, és pensant que al congelar-se l'aigua, desprèn al medi de 80 quilocalories hora. Un quilocalories en quilojoules seria multiplicat per 4,6, me sembla. I això és una quantitat de calor descomunal que llança a l'atmosfera o que al congelar-se sobre els òrgans es fa de cuixi, no deixi que allò baixi de 0 graus. Per això, per expressió, acostumen a ser molt més eficaços perquè el despreniment de calor es produeix localment sobre els teixits i, a més, el mantenen. El gel és un bon aïllant alhora, no? I la quantitat de calor que desprèn la congelació del gel és massiva. No? La compararíem amb tonelades, no tinc ara cap llàpids per aquí, però penso que seria la mateixa quantitat de calor que si creméssim unes quantes tonelades per hectàrea d'un combustible de gasoil, per dir alguna cosa, no? O parafina, que és el mateix. Aquesta és la idea. Molt bé. Molt interessant. Tenim una altra pregunta sobre pomeres. Ens pregunten amb una plantació sense producció i amb 15.000 quilos per hectàrea de producció, quina reducció podríem fer respecte a un any normal? En tema de rec, entenem. Sí, què després dius, crec que hi ha una pregunta molt similar, que la Pilar comenta, sí, en finques també de mitja mitja collita també, si s'aconsella fer rec deficitari. Bé, jo aquí... Calla! Aquí distingiria dues coses. Clar, si nosaltres tenim una producció baixa o molt baixa, 15.000 quilos per hectàrea, no sé quina varietat és, però suposo que és bastant baixa, tenim el perill que comentàvem de que el creixement vegetatiu, o sigui que l'arbre se'ns desmarxi. Com ho podem mínimament controlar? Pues, via un control tant de l'aigua com de l'adob. Jo crec que el control de l'adob és l'any ideal. No s'ha de repetir dues vegades perquè el consum d'adob sigui racional. Un any amb aquests preus i amb el perill de que el creixement vegetatiu sigui excessiu, doncs reduir o, ja us dic, en molts casos, a la millor inclús eliminar l'aplicació d'aquest adob si tenim la plantació en un bon estat. Si fem
certa irrigació, sempre estem a temps a poder aplicar aquesta mica més d'adob que creguem, sempre i quan tinguem les cartes a la mà, o sigui, que tinguem les analítiques a la mà i veiem aquests diferents anys, més actualment l'any 22, com tenim la nostra plantació. Amb el cas del rec, a veure, podem reduir tranquil·lament. Quan tenim el gran creixement vegetatiu? Quan tenim el gran creixement vegetatiu? Doncs ara. Ara i fins pràcticament a mig estiu. Si nosaltres reduïm la quantitat d'aigua que apliquem des d'ara fins a juliol-agost o juliol-mig-agost, reduirem aquest creixement vegetatiu. Tenint en compte que la producció és molt baixa. I a més ja heu vist a la primera diapositiva, el primer gràfic, que tant la perera com la pomera, la reducció d'aigua suposa una reducció, diríem, proporcional amb el calibre del fruit. Ara bé, si aquesta quantitat de fruit és reduïda, també aquesta reducció no serà tan proporcional com seria en casos de plena producció. Llavors, és també una mica jugar amb tal com tenim la nostra plantació, però de totes podem reduir claríssimament. Sobretot pensant en que no se'ns descompensi, sobretot el creixement vegetatiu. Sí, és evident que, clar, si els fruits no ens fan l'efecte sumider, doncs, clar, ho haurem de regular d'aquesta altra manera, no? El gran problema és el creixement vegetatiu. Sí, sí. Llavors, la manera de no haver d'arribar a passar els discos a l'estiu, perquè a la millor hi haurem d'arribar igual, però que no sigui tan exhaustiu, quina és? Pues reduir la quantitat d'aigua que apliquem. Clar, també es pregunta, bueno, i quin tant per cent? Tot i que després diu que està contestat, no? En el cas de fruita de pinyol, potser és més senzill, no? De dir, escolta, cap problema, a l'estiu tu pots aplicar una reducció dràstica, no total, dràstica, entre un 70 i un 80% de reducció, o sigui, només aplicar un 20 o un 25% del que li pertocaria i, d'alguna manera, no de passar res, ans al contrari. Controlem aquest creixement vegetatiu. Mm. En el cas de pinyó, en el cas de llavor, és diferent. És diferent, però sabent que si nosaltres reduïm el subministre d'aigua, ara que tenim el gran creixement vegetatiu, el gran creixement expansiu de la vegetació, doncs afectarem aquest creixement, reduirem i és probable que puguem millorar aquest equilibri creixement vegetatiu-producció, la que ja tinguem. Però seria ara fins a mig estiu que es podria aplicar. No sé què et sembla, Miquel. Clar, donar un número tampoc no és fàcil perquè no tots els sòls són iguals. No, cada situació és diferent. No totes les edats de plantació són iguals, no tots els vigors de... Clar, llavors, donar un número no és sobre el terreny on un pot anar valorant, no? Entenc jo això. El que sí que està clar és que amb pinyol jo no em faria cap por. Aquesta aplicació de rec deficitari, aquesta reducció a l'estiu, però una reducció d'un 70-80%. Per què? Perquè nosaltres ho hem provat amb assajos i amb assajos amb plantacions que estan al 100% de producció i la repercussió amb el fruit ha sigut mínima o no ha existit. En canvi, la vegetació se n'ha ressentit, doncs més encara amb la situació que estem ara. I amb el tema de llavor, doncs, ara, al principi, que és quan nosaltres realment podem afectar el creixement vegetatiu, que és des d'ara fins a mig estiu. Bé, que ara la gent no s'anima més. Jo sí que us voldria fer una pregunta, és perquè, clar, fem recomanacions de rec i ara ens ve una gran olada de calor, no? I plantegem fer una reducció d'aigua. Com ho rebran això, les plantes? Bueno, amb el cas, jo crec que la paraula clau és la que has dit, una reducció, perquè en molts casos mos passa pel cap
una eliminació, no? Una no aplicació d'aigua de rec zero. Això mai. Mai. Sempre reducció, més o menys dràstica. Quin avantatge tenim si tenim instal·lacions de rec gota a gota, no? De rec a pressió? Doncs que això ho podem canviar d'un dia per l'altre. O sigui, el que em dius tu és veritat, és a dir, i a més aquests dies està passant, que estem, a veure, encara estem a la primavera, mm-hmm. i estem tenint situacions de ple estiu. Llavors, a dir, ostres, si jo me la jugo a fer rec deficitari i a sobre em fa molta calor, ostres, doncs el que jo a la millor havia pensat de reduir, no sé, un 80%, doncs ho baixo a un 70%. Però és que què passa? Que si també puja la temperatura, la demanda pujarà i aquest 70% relatiu si hi ha un valor molt més alt. O sigui, en termes absoluts d'aplicació de mil·límetres d'aigua també serà més alt. Per què? Perquè la demanda serà més alta pel fet de l'increment de temperatura. Amb la qual cosa, no ens ha de fer por jugar-me-la a una reducció dràstica a l'estiu, en percentatge. No sé si els participants tenen alguna pregunta més, ara que és el moment. En el cas de Recamanta ens pregunten com podríem fer aquesta gestió. Clar, no tot ho tenim en recapressió. En Recamanta és molt més complicat, no? Clar, en Recamanta, què pots fer? Jo em plantejo de saltar amb algun rec. Depèn de com tens els torns de rec. Si són torns de cada 10 dies, doncs a la millor sí que et pots plantejar saltar un rec. Ara, si són torns, que això passa segons quines col·lectivitats, torns de la millor de 15-18 dies, doncs això pot ser perillós. El que sí que seria ideal és intentar, si es pogués, no? si la parcel·la ho permet, no aplicar els 4 dits d'aigua que s'aplica quan se rega manta, entre altres coses perquè no ho pots fer d'una altra manera, sinó si es pogués fer taules més estretes, fer córrer l'aigua i aplicar menys quantitat d'aigua, això també seria un punt positiu, perquè al final estaries aplicant menys aigua. Mm-hmm. Però amb el recamanta, així com amb el que comentàvem abans, de dir, ostres, que estic fent aquesta reducció d'aigua i resulta que bé, que el sol apreta molt més. Doncs aplico una mica més d'aigua perquè el meu sistema ho permet i perquè jo mano. El problema és que amb el recamanta jo no mano. I llavors, el fet de poder saltar algun rec, si els torns són relativament curts, es pot fer. O intentar que fer córrer l'aigua, no? Intentar que, si es pot... Menys temps de rec. Si es pot, però això... O sigui, el recamanta et dona molt poca flexibilitat. Poques coses pot fer. Però si intentar aplicar menys aigua, com sigui. Molt bé. Bueno, no sé si hi ha cap més pregunta. Bueno, per part nostra, donar moltes gràcies a la vostra participació. Bueno, ens heu donat unes idees de com, bueno, identificar les situacions, tota la part aquestes fotografies que ens heu ensenyat de símptomes de fred que a vegades se poden associar a d'altres aspectes i, bueno, i una mica com anar gestionant les plantacions amb la situació que es troben ara, no? Especialment, sobretot, els ametllers, que ha sigut el cultiu més greument afectat, no? Per part de l'Oficina de Regant, donar-vos moltes gràcies. Gràcies a tots els participants per la connexió. Sapigueu que durant el dia de demà rebreu un correu per poder fer la valoració de l'enquesta. I no sé si voleu dir alguna cosa més vosaltres per acabar. Miquel, toca tu. Ja, suposo que la gent està cansada. No? La idea és que és un tema molt complicat, realment. I cada situació té la seva història. Des del rec, del mètode de rec, regar deficitàriament a manta,
Bueno, jo dic que desgraciadament hi reguem, perquè les zones que, o les col·lectives que regues cada 15 o 17 o 18 dies, més deficitari que això ja no hi ha res. I bueno, i si podeu, evidentment, i teniu oportunitat, pues, això, muntar, si s'ho val, muntar instal·lacions i, sobretot, utilitzar la metodologia que teniu d'una forma adient, perquè aquest any, com que ha sigut el tema una mica de bèstia, pues, ens hem, bueno, una mica no molt, ens hem preocupat per bellugar-nos i parlar amb gent. I gent que, pues, això, sobretot molts errors, amb quants pots de parafina engegar, quan engegar-los, quan parar-los, que si el vent, que si els tallavents, que si, quan se dissenyen plantacions, que si us hi fixeu, moem la terra, xafem bancals, etcètera, etcètera. Sobretot sempre fixeu-vos en com drena l'aire, de la mateixa manera que ens preocupem pels drenatges de l'aigua, doncs l'aire és el mateix, l'aire drena. I fixar-vos-hi bé amb les pendents, per on surt l'aire de la finca. Concretament, abans d'hi va haver una plantació d'ametllers d'aquestes de nova, de trinca, que té un parell d'anys, que està, no us ho diré on, però està allà, 200 hectàrees, que les ha fulminat el vent, doncs, perquè tenen uns talusos que impedeixen que dreni l'aire. I tot i així plantant varietats d'aquestes d'última generació, tipus doncs, penta, macacos i coses d'aquestes, que semblen invulnerables al fred, doncs ho han portat tot davant, per mal disseny d'una plantació. És a dir, hi ha molts factors a considerar i tots d'ells heu de demanar assessorament, doncs, als vostres tècnics, als vostres consellers, el que sigui, però sí, vosaltres ja en sabeu, però considereu-ho tot perquè un desastre d'aquests es pague i costarà temps de refer-nos. L'impacte econòmic d'aquesta gelada és molt, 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 molt gran. En fi, no sé què dir més ja. Bueno, pues, moltes gràcies a tot. Gràcies per tota la informació que ens heu transmès. I, bueno, a veure si entre tots en fem un millor ús. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu-siau. Adéu.